Nosaltres ens vam trobar en una situació que no ens havíem trobat mai a la vida. De sobte teníem tot l'hospital ple de malalts que estaven molt greus, d'una malaltia que no coneixíem, i que metges amb experiència molt diferent en el tractament de malalties respiratòries i en el tractament de malalties infeccioses s'havien de fer càrrec directament d'aquests pacients. El que nosaltres vam crear, o el que estem creant, és un centre de control que permet, des d'una posició d'una pantalla d'ordinador, tenir un control general de tots els pacients ingressats per Covid del nostre centre, captant dades directament de la història clínica electrònica, o de la història on tenim recollides totes les dades del pacient. Nosaltres aconseguim classificar aquests pacients en diferents subgrups, els pacients que estan més greus, els pacients que estan més lleus, els pacients que necessiten determinats tractaments, i això ens permet personalitzar la nostra ajuda i anar als metges més experts en malalties infeccioses a buscar aquells pacients que necessiten aquestes determinades coses i oferir-los optimitzant els nostres recursos.